Nos quedan 2 kilometritos para llegar al albergue, ducharnos y vosotros descansar y yo sesión de diálisis. És Sandalio Esteballer, de 50 anys, amb insuficiència renal crònica, està complint un somni, fer el camí de Sant Jaume. Vora 500 quilòmetres acompanyat pels seus amics i per una màquina de diàlisi. Això sí, tot amb un seguiment mèdic des de l'Hospital General de Castelló de la Plana. I més coses, ara es contem la història d'un veí de la Vall d'Uixó amb insuficiència renal crònica que està fent el camí de Sant Jaume i ho està fent acompanyat d'una màquina de diàlisi que monitoren, això sí, des de l'Hospital General de Castelló de la Plana. És tot un repte de logística que està a punt de finalitzar amb èxit. Hem acompanyat Sandalio en una de les últimes jornades del camí abans d'arribar a Santiago de Compostela. Fa 2 setmanes, este veí de la Vall d'Uixó va iniciar el camí de Sant Jaume amb els seus amics per a celebrar el seu 50 aniversari. Ai, ja he cogido a mis compis. Fins així, tot normal. La particularitat... Vosotros descansar i jo sessió de diàlisis. És la meva companya, la maquineta. Té una malaltia renal crònica i ha de fer diàlisi al final de cada etapa. Me connecte, i si va tot bé, estic 2 hores i mica, i després pues, de desmuntar la màquina, limpiar-la a mitja horeta, més o menys. Total 4 hores. Un procés llarg, que de vegades acaba tard i que s'afig al cansament de caminar. Coneixes a un munt de gent i agarres amistat, bona amistat en la gent. 470 quilòmetres creant records inoblidables des de Lleó fins a Santiago de Compostela. 20 etapes en total, amb el seguiment telefònic del seu equip mèdic. És un héroe ara mateix, demostra, i millor que ell, que realment se poden fer les coses i que moltes vegades són les barreres psicològiques que ens fiquem tots, no? Cada 2 o 3 dies mos té que tocar sí o sí i a veure com va i que mos conten la seva experiència i nosaltres pues, ajustem. Estamos entrando a Lugo. És un testimoni d'esperança i d'inspiració per a qualsevol malalt, però també un repte per als sanitaris. Al principi estiamos muchos días, no sabemos cómo va a salir, pero la verdad que muy bien. La seua gesta fa patent que tot és possible, pas a pas. Etapa superada.